És la imatge tranquil·la i serena que tenim este matí, cel completament lliure de núvols. Imatge molt diferent a la qual teníem fa escassament 12 hores. Es van complir les previsions d'ahir i va ploure. I vaja si va ploure. La intensa pluja, tempesta, vents forts i pedra en algunes parts de la província van descarregar fins a 40 litres per metre quadrat en tan sols una hora. Precipitacions que s'agraeixen després de la llarga temporada de sequera i que alegra agricultors i aquífers, però també que ha causat inundacions en el centre de València, amb 2 dones ferides al caure's la branca d'un arbre. Una pluja que va venir quasi de forma imprevista sense donar-nos temps a agafar el paraigües de casa. Com veuen en imatges del satèl·lit Meteosat, la tempesta es va desplaçar de forma ràpida per tota la península, descarregant amb una gran intensitat al seu pas. Afortunadament, avui ja no queda rastres d'ella. Avui s'ha quedat un dia tranquil, amb temperatures molt suaus, que ens han permès descansar millor esta nit. Fins i tot alguns ja hauran estrenat llençols. 18 graus teníem este matí, acompanyats, això sí, d'un vent que s'accentua a mesura que transcorre la jornada. Les temperatures màximes arribaran als 28 graus. Mateixa sintonia en caure el sol, disfrutarem d'una nit calmada, amb temperatures agradables que oscil·laran pels 22 graus. Això sí, a mesura que acabe la jornada és probable que una jaqueteta tingues que tindre a mà. Demà seguirem amb sol i temperatures relaxades en tota la província. Les màximes no seran tan altes com els 2 últims dies i el més destacat, baixen les mínimes per debaix de 20 graus. A l'interior, municipis com Requena podrien arribar als 11 graus. Concretament a València, demà despertarem amb un cel completament net i al llarg del dia aniran creixent núvols d'evolució que remetran en les últimes hores. Disfrutarem d'un dia agradable amb temperatures que no superaran els 30 graus. Encara que és escassa la probabilitat de pluges, es podien deixar caure algunes gotes en finalitzar el dia. La resta de la setmana continuarem amb temperatures suaus. Això sí, de cara al dissabte i diumenge s'esperen alguns nuvolets que podrien deixar precipitacions molt dèbils. El més destacable són les temperatures mínimes, que seguiran baixant perquè puguem descansar millor en les nits. L'any avança i continuem consumint hores de sol. En la jornada de demà, els primers rajos de llum apareixeran a les 7:43 del matí, mentre que a les 20:09 direm adeu al solet. Abans d'acabar, volem mostrar-los unes curioses imatges fruit del treball de la Conselleria de Medi Ambient. Un total de 32 boniques tortugues babau han tornat este dilluns a la mar en la mateixa platja de les Palmeretes, a Sueca, una iniciativa que ajuda a mantenir la supervivència d'esta espècie en perill d'extinció. Ara sí que sí diguem adeu amb imatges que encara ens segueixen sorprenent. La forta tempesta que va assotar ahir València. Ho deixem així, però recorden que al mal temps, bona cara. Fins demà!